Bé, molt bona tarda a tothom. Estava mirant si s'acabava la pila o no, perquè és bastant habitual que se'ns acabi la pila, veig que no. Primer de tot, molt bona tarda, consellera, diputada, representant de la Comissió Europea a Barcelona, president i membres del Consell Català del Moviment Europeu, regidors, regidores, ponents, assistents a les ponències, amigues i amics de Torroella i del voltants, benvinguts i benvingudes a Torroella de Montgrí i benvinguts i benvingudes a aquesta segona edició de la Universitat Europea del Consell Català del Moviment Europeu. Com a alcalde i també com a Ajuntament estem molt satisfets d'aquesta segona edició de la Universitat Europea i que se celebri aquí a Torroella, evidentment. Primer, perquè això vol dir que aquesta Universitat Europea es va consolidant com un element de debat sobre la realitat de l'Europa que volem i també jo diria que necessitem. En segon lloc, perquè aquest any dediqueu la jornada als joves, en un any precisament d'eleccions al Parlament Europeu, i perquè cada cop resulta més essencial saber què pensen, què volen i què esperen els joves d'aquesta Europa que cada dia s'ha d'anar construint. I en tercer lloc també perquè Torroella de Montgrí i l'Estartit s'ha demostrat com un municipi àmpliament compromès amb els valors europeus. I us en volia donar 2 o 3 exemples sense allargar-me gaire. El nostre municipi sempre ha mirat i ha contribuït a construir en la seva mesura també la Unió Europea. Som un municipi pioner en la conservació ambiental aquí a la Unió Europea. Quan en lloc o en pocs llocs es creia que s'havia de protegir el litoral, Torroella hi va apostar i és avui un lloc únic i singular a la Costa Brava. L'any 92 s'aprovava el programa LIFE i a finals del 99 ja comptàvem amb el primer dels 3 LIFE que hem obtingut per la restauració i ordenació de llacunes i sistemes costaners del Baix Ter, a la zona de la Platera, un cas únic a Europa. En l'actualitat i després de la pandèmia no hi va haver dubtes en explorar les potencialitats de l'instrument Next Generation, que s'havia articulat per transformar les nostres economies i per ajudar a recuperar-nos. I estem participant activament i entre els diferents projectes atorgats en podem destacar 2. Per una banda, l'Hidronet Baix Ter, que ens permet adoptar estratègies davant risc d'inundacions i fer front al canvi climàtic, i per altra, els entorns residencials de rehabilitació programada que s'actuarà en diferents barris de Torroella i de l'Estartit i en 357 habitatges amb una subvenció de més de 1.200.000 euros. També hem iniciat un projecte engrescador amb la internacionalització de l'Espai Ter, amb un programa compartit en 3 països del centre d'Europa i continuem treballant per explorar les potencialitats d'altres programes europeus i dotar encara de més embranzida a l'Espai Ter. En aquesta nova legislatura també hem consolidat la Unió Europea en l'estructura del nou equip de govern amb una regidoria sobre fons europeus específica que porta la tinent d'alcalde Anna Bonada. I hem enfortit la presència a xarxes europees, ens hem integrat a la xarxa Construir Europa amb els regidors, que liderada des de la Comissió Europea ens permetrà continuar coneixent a fons les polítiques europees amb afectació local. Per tant, som i ens considerem un municipi que ens creiem a Europa. Una Europa en la que hi volem participar i fer-nos sentir cada cop més nostra, una Europa que volem cada cop més solidària, cada cop més sensible amb els que més ho necessiten, i una Europa cada cop més emprenedora per seguir oferint noves oportunitats als nostres ciutadans i ciutadanes. I això només ho aconseguirem si fem pedagogia, si participem activament, si fem tot el possible per informar i fer arribar absolutament a tothom totes les oportunitats que aquesta Europa ens pot oferir. Per això estic i estem satisfets que el Consell Català del Moviment Europeu, que presideix el bon amic Xavier Ferrer, ubiqui aquestes jornades aquí a Torroella de Montgrí. Us desitjo de tot cor
que gaudiu d'aquestes interessantíssimes ponències que us han preparat amb el màxim rigor i amb tanta il·lusió. Moltíssimes gràcies a tothom, a tots els que ho feu possible i que sigui per molts anys. Bona tarda. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí. Se sent bé, sí? Per mi és una... I l'altra és amb el que representa el motiu que ens reunim aquí, que és la segona edició de la Universitat Europea del Consell Català del Moviment Europeu, que esperem que sigui, l'any passat dubtàvem de si seguiria, l'hem consolidat, és la segona i que pugui durar molts anys. Agrair també, a part de tots vostès, a l'Ajuntament de Torroella pel seu suport logístic, emocional, econòmic i de tot tipus, que ho posa tot molt fàcil. Agrair a l'alcalde que ha parlat prèviament i també als regidors, que en veig uns quants aquí, a tots. També a la Diputació de Girona, que quan se'ls va explicar aquest projecte de seguida es van posar a la nostra disposició i també amb suport logístic i de tot tipus, i agrair també que estiguin a la taula aquí avui. A l'Europe Direct de Girona, especialment, i també el de Tarragona, i els altres que estan aquí, a la Comissió Europea, que està representada per Laura Rahola, que l'any passat també ja van estar aquí, al Parlament Europeu, a l'oficina de Barcelona, que no han pogut venir, però demà tindrem ocasió de poder escoltar un vídeo d'un eurodiputat, del Domènec Ruiz de Besa. I bé, espero que no em deixi ningú. Òbviament, sí, em deixava també el Servei d'Exteriors de la Generalitat de Catalunya, que des de ja fa molts anys ens dona suport i tot el que faci falta perquè puguem fer actes com aquest, i també uns que fem al Parlament de Catalunya, com molts sabeu perquè hi veniu, que aquest any ja hem fet la 33a edició de sempre tractem en el Parlament de Catalunya una jornada d'alguna activitat o tema europeu del moment. I això sempre també, evidentment, ho repeteixo, que ho podem fer amb el suport d'Exteriors de la Generalitat de Catalunya, i ja també aprofito per agrair la presència avui aquí, que després ens parlarà de la consellera d'Acció Exterior i Unió Europea. Moltes gràcies per ser aquí. I de què parlarem avui? Ja heu rebut, suposo, el panel. Després d'aquesta inauguració s'obren 4 taules. Avui n'hi ha una d'economia, demà de matí una que parlarem de què pot aportar Europa als joves, una altra dels municipis versus Unió Europea o Europa, amb el qual hem aconseguit que hi hagi regidors i alcaldes de les 4 circumscripcions catalanes. Per tant, serà que es valorarà la problemàtica des d'un punt de vista divers en el territori, que és una de les altres idees que tenim des del moviment europeu, perquè si no al final acabem fent-ho tot per inèrcia a Barcelona i ens interessa també fer-ho en altres àmbits. I demà a la tarda es parlarà més una altra taula del que es diu ara de geopolítica, de cap on va el món, però sempre orientat amb els joves, perquè el món del futur, tot i que tots viurem molts anys i serem tots, els que hi seran segurs són els joves d'ara. I per tant hem de mirar de veure què podem fer perquè tinguin un món més habitable. I en aquest entorn, i també ho vull destacar, hem fet l'esforç l'any passat també, i vull agrair als professors que ens han ajudat, de seleccionar un grup de joves, en aquest cas aquest any són 35, de diferents universitats catalanes, en 7 universitats catalanes, que estaran aquí, ja hi són, ja en veig alguns, avui i demà,
i en els que els demanem que hi participin i que hi hagi debat també amb ells, perquè d'alguna forma una de la voluntat del moviment europeu també és que connectar amb la gent jove, però no connectar perquè ens interessa connectar, sinó perquè el futur sou vosaltres, no? I per tant, torno a dir que això no... Pot semblar molt senzill dir portem 35 persones aquí, però el fet de portar-les representa contactar amb professors a diferents universitats, demanar-los que ens facin una llista o una relació de persones que els hi pugui interessar, i aquí esteu, per tant, contents de que sigui així. I ja per anar acabant, permeteu-me que faci una cunya publicitària, perquè alguns em diuen què feu al moviment europeu? El moviment europeu, nosaltres som més joves, però el moviment europeu, el Consell Català ja té 74 anys. I el moviment europeu internacional es va fundar l'any 1949 en el Congrés de la Haia. 1949, situeu-vos en el context, 4 anys o 3 anys després de la Segona Guerra Mundial, i és un congrés precisament del moviment europeu, es va crear en aquest Congrés de l'Haia amb la idea de treballar des de la societat civil per una Europa, fixeu-vos que senzill, unida, democràtica, federal i respectuosa amb la diversitat, pensant-se els que ho feien que en 4 o 5 anys s'hauria aconseguit. I resulta que han passat 75 anys i si mirem les eleccions com van a l'Europa democràtica, per desgràcia, aquestes premisses tan senzilles encara són necessàries lluitar-hi, i en això estem. I com ho fem? Doncs amb actes com aquest, el que hem comentat del Parlament de Catalunya, el mes de maig a l'entorn del Dia d'Europa també tenim molta activitat, i diferents activitats durant l'any amb aquesta idea d'explicar o debatre amb la societat catalana aquesta idea d'una Europa federal, democràtica, unida, respectuosa amb la diversitat i que ens permeti aconseguir més benestar per la ciutadania. I una altra pota que tenim també és que amb les reunions que fem en els 43 consells europeus que hi ha en l'àmbit d'Europa, Unió Europea són 27 estats, no és això, és societat civil, són 43, doncs expliquem la realitat de Catalunya en l'àmbit europeu. I res més, sí, dir-vos també que a darrere, alguns ja ho heu vist, hi ha uns llibres que podeu agafar, que quan vam fer 70 anys, fa 3 o 4 anys, es va fer un llibre que recull la història del moviment europeu, que d'alguna forma, moviment europeu català, que d'alguna forma és la història de l'europeisme català. Aquí tenim, que és un ponent de la taula posterior, el doctor i catedràtic Jordi Beccaria, que ens va ajudar, i el seu nom surt a la portada del llibre perquè va coordinar tota l'edició d'aquest llibre, que té unes 130 pàgines i 200 cites. Amb això vull dir que és un llibre rigorós, que tot el que hi surt està contrastat i el que no es va poder contrastar no hi surt, perquè quan van començar amb la idea de fer-lo, deien, no, jo recordo que... No, si recordes, porta'm. Llavors, doncs, ho vam aconseguir, vam estar a temps i aquí està, per tant, podeu gaudir-lo. Res més, jo dir-vos només, permeteu-me que us digui, doncs, visca Torroella, benvinguts a Torroella, aprofiteu, ara que esteu aquí, i si us hi quedeu per demà, de donar una volta pel poble, a la plaça de la Vila, carrer de l'Església, Palau Solterra, Palau El Mirador, segur que en deixo alguna cosa quan comences a dir noms, l'Església, i també l'Espai Ter, i la Casa de l'Hivern, i moltes més coses. Disfruteu, la pastisseria també, i repeteixo, doncs, visca Torroella, benvinguts, visca el moviment europeu, visca Catalunya i visca Europa. Moltes gràcies. Bé, doncs, consellera, alcalde de Torroella, regidors, president del Consell Català del Moviment Europeu, representació de la Comissió Europea a Barcelona, ponents, assistents, benvolguts, benvolgudes. Durant aquest any 2023
l'any europeu de les competències, amb l'objectiu de promoure el desenvolupament d'aquestes de manera que tant les oportunitats professionals com vitals de la gent millorin. Això ha de permetre que Europa sigui més competitiva, ja que n'impulsarà la mà d'obra i garantirà que les transformacions tant verda com digital i la recuperació econòmica siguin socialment justes i equitatives. Justament aquesta segona edició de la Universitat Europea del Consell Català del Moviment Europeu va en aquesta línia. Una Europa útil pels joves, perquè el futur d'Europa, ho deia el president, sou vosaltres, els joves. És des de les diferents institucions que hem de vetllar i invertir en formació i en millora de les competències perquè els ciutadans puguin conservar el seu lloc de treball o bé trobar-ne un de nou adequat al seu perfil. Són les sinergies i la cooperació estreta amb els agents socials i les empreses, juntament també amb les diferents administracions, que hem de garantir que les competències responguin a les necessitats dels ocupadors. Cal també adequar les aspiracions i competències de les persones a les oportunitats que hi ha al mercat laboral, especialment pel que fa a la transició verda i digital i a la recuperació econòmica. Perquè capacitar les persones perquè adquireixin les competències que demana el mercat laboral només pot facilitar la creació de llocs de treball de bona qualitat, perquè és amb les competències que sorgeixen oportunitats. Des de la Diputació de Girona també apostem perquè empreses, tant des de pimes com grans empreses, puguin disposar del talent que necessiten per prosperar. I si prosperen les empreses, prospera l'economia i prosperen també les persones. I això fa gran el territori i també fa gran Europa. L'any europeu de les competències ens està permetent orientar esforços de les institucions per ajudar a la gent a aprendre, crear oportunitats per avançar en la carrera professional, canviar sectors nous i prometedors i treballar, en definitiva, on cadascú vulgui. Som les administracions que també hem de garantir que les transicions verda i digital, així com la recuperació econòmica, siguin inclusives i no deixin a ningú enrere. Per tot això, vull agrair aquesta segona edició de la Universitat Europea del Consell Català del Moviment Europeu tracti durant aquests 2 dies de debats i taules rodones el futur de l'economia catalana europea, l'Europa que necessita la joventut, les aportacions de la Unió Europea als municipis i l'Europa de demà en el nou ordre mundial. Felicitem, doncs, el Consell Català del Moviment Europeu per l'organització d'aquestes ponències sobre una Europa útil pels joves que compten també, com dèiem, amb el suport de la Diputació de Girona. Us desitjo, doncs, a tots que tingueu molt bones jornades i moltes gràcies. I el municipi de Torroella realment a mi m'entusiasma veure aquest compromís europeista, diguem, que neix dels municipis. Per descomptat, també, quan aquest compromís europeista que neix del municipi té també l'acompanyament d'un govern de la Generalitat, com ens trobem ara, i amb una consellera que incansablement la vaig trobar en acte rere acte en aquestes trobades de debat europeu. Jo dic, estic entusiasmada. Aquest matí també estàvem a Girona amb un acte on es posava de relleu també l'impacte dels fons Next Generation i, per tant, un altre exemple d'aquesta Europa que s'ha de construir també de baix cap a dalt i que si ho fem i ho sabem fer bé respondrà afirmativament en aquesta qüestió de si és una Europa útil pels joves. Jo recordava, quan em vau plantejar aquest tema, Xavier, una anècdota més casolana del nostre equip. La representació de la Comissió Europea finalment és una oficina que estem a Barcelona, depenem, els nostres caps estan a Brussel·les, evidentment, i hi ha oficines com la nostra a tots els estats membres, a les capitals principalment, que són equips més grans, i en alguns casos, en el cas de Barcelona, som l'única segona representació que hi ha, és a dir, normalment n'hi ha una per capital, i per tant seria la de Madrid, alguns països tenen una segona i la nostra és la de Barcelona. Fa 2 anys i mig, per tant estàvem, si no recordo malament ens acabaven de desconfinar, vam rebre
encàrrec o una petició de l'equip de la presidenta von der Leyen on ens deia que voldrien que des de les representacions, i per tant, pel que ells, nosaltres som les antenes i els ulls i les orelles de la Unió Europea al territori, doncs ens proposaven que a cada representació féssim arribar una pregunta a la presidenta von der Leyen perquè estaven preparant el discurs sobre l'estat de la Unió. És un discurs que la presidenta fa la presidenta o president de la comissió el mes de setembre davant del Parlament Europeu, obre el curs polític, planteja els reptes que hi ha. Imagineu-vos els que hi havia sobre la taula fa 2 anys i mig, acabats de desconfinar, etc. I ens van demanar a les representacions que plantegéssim una pregunta amb la idea que allò més essencial es pogués respondre en el discurs. Com deia, a Barcelona som un equip petit, però això ens permet també debatre-ho tot, i recordo molt bé aquella reunió on vam dir, d'aquí a veure quina pregunta enviem a la Úrsula. I van sortir, evidentment, molts temes, la crisi sanitària, però també hi havia, per descomptat, la crisi econòmica que ja ens venia, el tema dels reptes, d'alguns que parlareu aquí, però el repte de la posició d'Europa al món. Però el membre més jove, llavors, de la representació, que era un becari, en José, va plantejar una pregunta que diu tal qual: quin futur espera una generació de joves europeus que ha patit 2 crisis consecutives en anys determinants per la seva formació i inserció laboral? I vam dir, doncs això va cap a Brussel·les, perquè vull dir que realment és una pregunta determinant, i és una pregunta que interpel·la, no era només una pregunta d'en José cap a la presidenta, sinó una pregunta que també interpel·la a tota la societat, on ens hauria d'interpel·lar a tots. No sé si ho va llegir o no, però aquell setembre, en aquell discurs sobre l'estat de la Unió, la presidenta va anunciar l'any europeu de la joventut, perquè parlo de fa 2 anys, i aquell any es va dedicar a l'any europeu de la joventut, i el focus era justament intentar, diguem-ne, no rescabalar, però sí donar el protagonisme a una generació que efectivament havia patit aquestes crisis, i a més una generació compromesa amb temes com el medi ambient, com la justícia social, etc. I l'any següent ha estat, com ha dit molt bé la diputada, l'any europeu de les competències, que també té un focus molt important amb la joventut. Per tant, diguem que aquesta reflexió hi és a l'hora de pensar els programes i els projectes europeus que ens vindran, perquè és bàsic, ho heu dit, és el futur i sou el present ja. Per acabar només una reflexió que no sé si... potser és una mica impopular, però m'atreveixo a fer-vos-la. És a dir, sí, una Europa útil pels joves, efectivament, tenim l'obligació de fer-la, però sense voler emular Kennedy, però sí recordar allò que deia, és a dir, una Europa útil pels joves també necessita uns joves responsables i que siguin útils a la societat. I per tant, dic, no sé si és popular demanar esforç, però ho hem de fer, justament si creiem en la joventut. Necessitem joves compromesos, crítics, tot el que faci falta, però també joves que construeixin, joves que recordin que una democràcia s'ha de treballar i que no tot està garantit. I ja que hi soc, joves que recordin que la propera primavera tindrem eleccions europees i que les tries que fem i que feu són importants. Moltes gràcies. Bé, ara em toca a mi molt bona tarda a tothom. Avanço que crec que m'han preparat un discurs molt llarg i intentaré potser fer via i potser improvisar alguna mica. Però primer de tot, alcalde, moltíssimes gràcies per acollir aquesta segona edició d'aquesta Universitat Europea, sobretot president del Consell Català del Moviment Europeu i tots els membres del Moviment Europeu. Agraïment, felicitació i reconeixement no només per aquesta iniciativa, sinó per tots aquests anys mantenint aquesta flama de l'europeisme aquí a la nostra societat a Catalunya. Una salutació també molt cordial a la responsable de comunicació d'aquesta oficina que tenim de la Unió Europea, de la Comissió de la Unió Europea a Barcelona, i que puc donar fe que fan una feina fantàstica i amb un compromís i unes ganes realment d'enllaçar-se i d'estar
connectats amb la societat catalana, i també una salutació a la diputada i agraint també tot aquest esforç que des d'aquest nivell d'administració que són les diputacions també feu per acostar el que és Europa i les polítiques europees a la ciutadania, perquè si hi ha alguna certesa que crec que amb aquesta taula fem evident i amb aquest públic sobretot, és que Europa, aquesta Unió Europea, aquest projecte europeu, al final l'acabem fent les persones, el fem entre tots i totes i arreu del territori. Malgrat que sí, sempre estan les capitals i tal, però no, Europa ens hem de convèncer que la fem entre tots i totes. Per part com a departament, i ho ha dit abans el president del Consell Català del Moviment Europeu, la nostra missió, el nostre deure, diria, és, i perquè el nostre nom ja ho diu, el Departament d'Acció Exterior i de la Unió Europea, és donar el màxim suport a totes aquestes dinàmiques i potenciar al màxim la capacitat de la societat catalana de ser un actor proactiu, ser un actor implicat en el que és el projecte europeu. I, per tant, a partir d'aquí, tot l'agraïment també al compromís de la vila de Torroella de Montgrí i també amb aquest Museu de la Mediterrània, que em permet llavors enllaçar també una de les idees que deixaré en el discurs, i és que l'Europa i la Mediterrània van de la mà. El futur d'Europa depèn del futur de la Mediterrània, el futur de la Mediterrània també depèn del futur d'Europa, i això aquí, a Catalunya, que hem volgut ser sempre també aquest hub, aquesta capitalitat de la Mediterrània, i no només ens ho hem de creure, sinó que hem de contribuir activament a que dins de les institucions europees, que les polítiques europees tinguin molt integrada aquesta perspectiva mediterrània. I, evidentment, també, com han reiterat qui m'ha precedit, agrair moltíssim que es dediqui a aquesta edició d'enguany d'aquesta universitat amb aquest títol tan suggerent d'Una Europa útil pels joves, el 2023, any europeu de les competències, i perquè, abans ho dèiem, necessitem unes generacions de joves actius i compromesos amb el que és la societat en la que estem i aquest projecte europeu. I aquí, després ho intentaré desgranar ràpidament, ens impliquem les administracions, intentem donar el màxim d'eines, però és cert que necessitem tenir aquest diàleg i aquest feedback sempre constant amb els usuaris, amb els destinataris també de les polítiques i protagonistes de les polítiques, perquè necessitem ser útils, perquè la vocació d'aquest departament, de la Generalitat, de les nostres administracions, és ser útils a la ciutadania al cap i a la fi. Per tant, aquí des de la Generalitat tenim molt clar que amb la Unió Europea compartim interessos, sí, però sobretot també compartim una identitat, una manera d'entendre de com viure, i que reflexen molt bé aquests principis que ens explicaven, de viure en una unitat però respectant la diversitat i sempre amb uns principis i valors democràtics, i que també som conscients que tenim uns reptes comuns compartits, i també els hem esmentat, un de fonamental, de vital, que és el canvi climàtic, aquesta crisi climàtica que afecta allò més bàsic, la biodiversitat, els recursos essencials, parlàvem abans de la sequera, l'aigua. Per tant, com fem d'una manera conjunta front a aquests reptes, a la transició energètica, a la transició digital, a la transició demogràfica que estem fent front, i alhora amb aquests principis, amb aquests valors que ens imposen que no podem permetre que ningú quedi enrere, que hem de tenir sempre present el que dèiem abans, que la societat, aquest projecte europeu, el fem entre totes i entre tots. I per tant, des d'aquí, des de Catalunya, també amb tota la vocació, amb tota l'energia de la nostra societat, de la nostra economia, dels nostres centres de recerca, de la societat civil organitzada, és com podem fer propostes per contribuir a fer avançar, per aportar bones pràctiques, per portar projectes que siguin referents, que siguin punters i que contribueixin a donar sortida a aquests reptes. I insisteixo, posant sempre les persones al centre, i aquests dies aquí focalitzant sobretot en el que són els joves.
en els diferents espais i àmbits que tenim de compartir aquests desafiaments comuns, al llarg dels anys s'han anat creant diferents espais de relació. Tenim, per exemple, i ara a present des de la Generalitat i el president Aragonès, presidim el que és l'Euroregió Pirineus-Mediterrània, que aquí us queda molt a prop i que té una llarga tradició de cooperació transfronterera i d'impulsar polítiques euromediterrànies, però no només, hi ha molts altres àmbits, espais de cooperació i que poden ser sectorials o poden ser territorials. I aquí també anunciar-vos i deixar-vos caure també per si pot ser objecte també de debat durant aquests dies en aquestes jornades, que a través d'aquesta Euroregió impulsem projectes comuns també per fer front a aquesta crisi climàtica, centrant-nos sobretot en la sequera, i que també aquests dies o aquests mesos, perquè ja fa uns anys que ho estem impulsant des de Catalunya amb altres governs europeus del Mediterrani, és impulsar la macroregió mediterrània, una estructura a nivell europeu que ens permeti establir una cooperació sota aquests principis de la governança multinivell, per tant implicant tots aquests àmbits de governança subestatal i fins al nivell local per poder construir unes relacions a través de projectes que tinguin un impacte real en els territoris, que ens permetin focalitzar d'entrada en tot el que és aquest canvi climàtic, per exemple amb aquesta gestió de l'aigua, i que ens permetin establir unes noves relacions que puguem superar aquella estigmatització negativa que hi ha sobre el Mediterrani, que puguem començar a fer unes narratives de prosperitat compartida, de relacions en termes d'igualtat, que ens necessitem mútuament tots i compartir coneixements i experiències per com fem front a aquests reptes compartits i que superem aquesta estigmatització negativa i que ha convertit la Mediterrània en un cementiri i que tots, crec que els aquí presents, no ens hi sentim gens identificats, perquè som mediterranis, ens estimem la Mediterrània i volem un futur millor per la Mediterrània, perquè és un futur millor també per Europa. Per tant, tenim tots aquests reptes, tenim també i estem treballant amb contribucions en aquestes estratègies a nivell europeu i com bé recordàvem, després d'aquests impactes d'aquestes diferents crisis, no només la Covid i les crisis financeres i econòmiques, sinó ara també amb la guerra ucraïnesa, de l'agressió russa, que han fet emergir unes noves consideracions i que ens ha fet emergir amb aquesta estratègia de reforçar sobiranies, de reforçar la sobirania energètica europea, de reforçar la sobirania alimentària, de reforçar la sobirania digital, i aquí des de Catalunya també estem molt no només predisposats, sinó amb projectes, amb iniciatives, amb empentes per contribuir activament i que això reforci també la nostra capacitat de ser més resilients davant d'aquests reptes. I per tant hi ha tota la transició energètica d'impuls d'energies renovables, però també amb projectes europeus al voltant de l'hidrogen verd, que també és una d'aquelles tecnologies emergents, però que es posiciona com a estratègica, i creant tots aquests ecosistemes al voltant d'empreses, centres de recerca i de més. I aquí a Catalunya tenim la seu d'algunes de les grans infraestructures, des del sincrotró Alba, també el Supercomputing Center i tants altres. Per tant, és com contribuïm a aquestes transicions, a aquestes sobiranies europees, però que també han de ser a nivell català amb aquesta contribució a la resiliència. També perquè n'he de fer esment, a part d'aquestes xarxes en les que treballem, a part de tots aquests projectes que anem impulsant, tenim també i mirem de tenir a nivell europeu en aquestes relacions una presència permanent també a Brussel·les. Tenim aquí una oficina de la Comissió Europea i Catalunya ja des del primer moment, quan es va constituir la Generalitat, també va ser de fet va ser un govern pioner a nivell europeu a posar una delegació, un govern que no fos estat, a posar una delegació i una presència, en aquella època el Patronat Català per Europa, i per tant avui tenim aquesta delegació davant de la Unió Europea que ens ajuda a el que dèiem a establir aquestes relacions de contribució, d'influència en el que són els espais i les polítiques europees, a establir xarxes, a fer
cooperacions a tots els nivells, perquè, com dèiem, volem, i és també missió de l'acció exterior del Govern de la Generalitat, ocupar tots els espais, estar allà on podem contribuir i allà on podem trobar oportunitats que ens ajuden al millor desenvolupament de la nostra societat i sempre insisteixo en aquesta vocació de ser útils. I per tant, per això treballem amb rigor, amb grans professionals en tot el departament i a les delegacions i especialment també a la de la Unió Europea per intentar contribuir amb aquest compromís que ha tingut sempre la societat catalana amb el projecte europeu. I parlant ara en concret sobre el repte que discutireu en concret en aquesta segona edició de la universitat, que és els joves europeus. Ho han dit, són unes generacions que potser seré massa dura, però crec que en som conscients que no ho teniu fàcil i que heu tingut uns impactes d'unes crisis consecutives i que a nivell europeu hi ha també moltes situacions molt desiguals entre els joves arreu dels països i que ens trobem que hi ha 8 milions de joves que ni estudien, ni treballen, ni reben cap formació i que teniu un repte i tenim un repte com a societat i és que en el mercat de treball es diu que el 2025 la meitat dels llocs de treball requeriran qualificacions d'alt nivell. Per tant, i sota aquella premissa que deia abans, de que com a societat, com a projecte europeu, no volem que ningú quedi enrere. Hem de fer entre tots aquest esforç, aquest compromís, per com aconseguim que aquesta societat sigui més justa i compti amb tothom i tothom se senti tingut en compte en les estratègies de futur. I aquí també, si em permeteu, tenint també en compte que encara existeixen bretxes de gènere i que per tant també hi ha d'haver una perspectiva feminista en aquestes estratègies de cara a la formació, de cara a l'educació, de cara a la inserció laboral, de cara a accedir a tots els espais de treball i, si em permeteu, també de decisió, de poder, de contribuir al que és la futura societat. I en tot això no donaré cap sorpresa si dic que l'educació és fonamental, és la millor eina que tenim i que hem tingut històricament per garantir la cohesió social i la igualtat d'oportunitats i per això també ha de ser un element central en les polítiques que fem a tots els nivells, totes les administracions, també la Generalitat de Catalunya, però també a nivell europeu, contribuint en projectes en els quals, com per exemple l'Erasmus+, hem tingut tradicionalment aquesta capacitat d'aportar i de donar capital humà, coneixement i oportunitats de desenvolupament. I com bé dèiem també, les eleccions del proper mes de maig-juny, juny de l'any vinent. Les eleccions del juny de l'any vinent tenen una connotació especialment rellevant, vistos els contextos i l'evolució dels últims anys de les democràcies europees, de les societats a nivell europeu i l'auge, i aquí no en som immunes tampoc, i ho sabem i ho veiem, d'aquests discursos d'odi, d'aquestes posicions contràries a drets humans, a principis democràtics i que van cap a l'extrema dreta i posicions feixistes. I per tant és important que també siguem capaços de convèncer al màxim de la societat catalana, en aquest cas, d'aquí a les eleccions del juny i per tant també a totes aquestes generacions joves, de com és important per construir aquest futur compartit, per tirar endavant aquestes oportunitats de desenvolupament arreu, la participació conscient i compromesa també en aquestes eleccions i tenint molt clar que allò que es decideix a les institucions europees, el que surt representat en aquell Parlament i que després té el seu mirall en la comissió, marcarà. És a dir, les polítiques europees marquen i seguiran marcant. Per tant, és molt important la feina que es fa a través d'aquestes jornades, aquesta universitat d'estiu i les diferents jornades i la capacitat que tinguem des de totes les institucions per continuar sembrant aquesta voluntat europeista. A nivell
català i del departament. Seguirem contribuint a facilitar que els joves tingueu aquesta proximitat a institucions europees, com deia abans, amb el programa Erasmus. També hem pogut doblar i tenim l'oferta de les beques Canigó. Obrirem també beques per estar i fer pràctiques a les delegacions del govern, especialment la de la Unió Europea, i també en els propers dies, si tot va bé, aprovarem des del govern el cos d'acció exterior i de la Unió Europea, que ens ha de permetre també dinamitzar tota aquesta professionalització i aquest coneixement i donar més oportunitats de cara al que és l'acostament a les polítiques i institucions europees. I finalment, o gairebé a punt d'acabar, només un esment em permetreu perquè és d'actualitat també, el compromís que tenim com a govern en continuar, diguéssim que és una llarga reivindicació, la de l'oficialitat del català a les institucions europees. Fa molts anys que es reivindica a nivell institucional i també per la pròpia societat civil, especialment en Plataforma per la Llengua, i ara tenim aquesta oportunitat històrica de que pugui afavorir-se, que pugui ser reconeguda i aprovada com a una llengua oficial a la Unió Europea, i això ho hem de veure sempre no només des del punt de vista català, que reconeix la nostra llengua, sinó com una contribució al projecte europeu, amb aquesta idea de la diversitat, de la riquesa que dona la diversitat al projecte europeu i el fet de vetllar sempre per aquesta igualtat de drets i en aquest cas, drets lingüístics de tots els ciutadans arreu dels territoris i en aquest cas pels 10 milions de catalanoparlants. I finalment, els reptes per als joves, com he dit, són grans, però també és cert que amb aquesta fermesa, amb el que dèiem, aquest compromís, aquesta responsabilitat dels que sou també avui aquí assistents, però que esteu arreu i seguint també amb aquesta capacitat de difondre i fomentar uns principis i valors de convivència en pau, de prosperitat i benestar compartits, entenent-ho com que el futur i el desenvolupament de Catalunya serà possible en la mesura que hi hagi futur i desenvolupament del conjunt d'Europa, del conjunt de la Mediterrània. Voldria només acabar tancant i felicitant de nou el Consell Català del Moviment Europeu i, per tant, posant-nos a disposició i animant-vos a contribuir entre tots per una Europa més preparada, més capacitada, més útil per als joves i que els joves també us sentiu més útils i que contribuïu efectivament a la prosperitat de la nostra societat, una Europa més justa, com deia abans, capaç de garantir el benestar de tothom i que ningú quedi enrere, una Europa que faci realitat aquestes transicions verda i digital i que promogui el pluralisme i la diversitat lingüística respectant els drets de tothom amb aquesta consciència de justícia social i, finalment, desitjant una molt bona Universitat Europea i que per moltes més edicions. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, consellera, i moltes gràcies a tots els que hem parlat aquí. Ara passem, sense pauses, a la primera taula, que és d'Economia, i parlaran, ja podeu pujar, sisplau, d'Economia catalana, europea i mundial.